bueno, jo no parlaré de la pandèmia perquè aquesta no ha sigut la conseqüència de la precarització de la sanitat, de les treballadores de sanitat. Jo des que va acabar la pandèmia, que només es parla de que les sanitàries som heroïnes, dic que les sanitàries som heroïnes sense dret a tindre drets. En l'àmbit laboral, on la lluita sindical no és un costum, es poden fer cosetes. Nosaltres no podem parar màquines, perquè si parem màquines parem vides, però això no vol dir que no podem lluitar. Podem transformar aquesta lluita, li podem donar una volta. Podem fer vagues, però fem vagues adaptades al nostre gremi. Sortim del patró típic de la vaga de tanquem una fàbrica o de parem el comerç. A la CGT se'ns dona molt bé sortir d'aquest patró normal on sempre es para una vaga, no? Podem fer diferents cosetes, podem tancar portes. Si nosaltres no tenim dret a fer vagues perquè els mínims són abusius, que ningú surti del centre, aturem els ascensors, que les parets parlin. Encara recordo a les retallades de fa més de 10 anys una gerència d'un hospital tancat per dintre. Si nosaltres no podem sortir al carrer a reivindicar els nostres drets, que ells no puguin sortir del centre de treball. Res és més dolent que tindre treballadores dintre d'un centre sense poder fer vaga i organitzades. Perquè si aquestes treballadores no estan acostumades a portar una lluita laboral, als centres on treballen tampoc estan acostumats a que ells, no? Tampoc estan acostumats ells a que aquestes portin aquesta lluita. De nosaltres depèn, no?, que aquestes treballadores i treballadors es formin, que puguin portar lluites endavant, que li donem les eines com a sindicat, com a CGT, com a alternativa sindical que som. Estic una mica nerviosa perquè jo sóc de carrer, no de micro. No hi haurà cap lluita que la CGT la miri de costat. Sempre la mirem de front. I així és com hem de continuar seguint treballant, fent de cada conflicte laboral a qualsevol empresa, sigui a l'àmbit social, a l'àmbit sanitari, a l'àmbit de la construcció de fàbriques, fer-li front, no? Que els mínims abusius de qualsevol vaga en l'àmbit social, ensenyament, sanitat, siguin els majors mals de caps de qualsevol patró que ens vulgui parar, que els vulgui parar aquestes lluites. Visca la lluita, visca la lluita de la CGT i continuem treballant. A les barricades, por el triunfo de la Confederación.